L'Hospital d'Atenció Intermèdia Bernat Jaume de Figueres ha implementat un programa d'atenció de la fragilitat amb la finalitat de detectar precoçment la síndrome de fragilitat a la gent gran de l'Alt Empordà. Aquesta iniciativa, pionera a les comarques gironines, busca millorar la qualitat de vida dels pacients i prevenir capítols de salut adversos. Bueno, aquest programa consisteix, per un costat, en diagnosticar la més aviat possible la síndrome de fragilitat, que és una malaltia que afecta moltes persones grans i que fa que siguin molt vulnerables a tenir esdeveniments adversos de salut. I són persones que aparentment són sanes. Llavors fem aquest diagnòstic a la consulta amb la infermera, aquí treballem les dues i cadascuna fa la seva part de la valoració, i llavors aquests pacients venen des d'atenció primària, pacients que se senten cansats, pacients que caminen a poc. La detecció precoç permet revertir la fragilitat en molts casos i aconseguir beneficis significatius a la qualitat de vida dels pacients, a més de reduir la discapacitat, la mortalitat i les hospitalitzacions. Vèiem que hi havia un volum molt important d'aquestes persones que prèviament estaven en una situació de fragilitat. I llavors va ser quan vam pensar, si aquesta fragilitat la tractem i la revertim, hi haurà menys fractures i en general menys efectes adversos de les fractures. El programa d'atenció a la fragilitat del Bernat Jaume inclou una consulta de fragilitat i un hospital de dia de fragilitat. A través de la valoració geriàtrica integral es realitza una avaluació multidimensional i es dissenya un pla d'intervenció individualitzat segons les necessitats detectades i les preferències dels pacients i dels seus cuidadors. Professionals de diverses àrees com la neuropsicologia i el treball social treballen conjuntament per abordar la fragilitat des d'una perspectiva integral.